Está demostrat que el fum del tabac i el tabac inhalat directament, a partir d'una cigarreta ja té conseqüències per a la salut. No hi ha un dintel, no hi ha una xifra, una quantitat, diguéssim, saludable o segura. A partir d'una cigarreta ja se'n veu molta patologia. De fet, molta gent que no fuma ha estat exposada durant molts anys al fum del tabac, que aquesta nova llei que tenim des del 2010 ajuda a que hagi disminuït molt el nivell. De manera que és molt útil deixar-lo del tot. Quedar enganxat per un, dos o tres cigarrets, com tenen moltes persones de consum baix i, entre cometes, saludables, un concepte fals. I a més ho tenen fàcil, perquè la gent que quan fuma molt poc ho té més fàcil per deixar-lo. Són els que més fàcilment poden deixar-lo i se n'obliden. Quan passa una temporada, supera molt més fàcilment que el que fuma dos, tres paquets.